Fa tan sols una estona que s'ha fet la inauguració de l'exposició Dones Poderoses de l'artista mulletana Isabel Magallanes, el Lledoner. Una exposició que mostra retrats de diferents dones, moltes conegudes i amigues de l'artista, però també d'altres amb més renom. L'objectiu d'aquesta exposició és mostrar la fortalesa de les dones defugint dels cànons establerts. Fins al 30 d'abril s'hi podran veure exposats retrats de dones que han hagut de superar-se a si mateixes i amb les quals l'autora hi ha compartit experiències que l'ha fet créixer. Algunes d'aquestes dones a qui Magallanes ha volgut retre un homenatge han estat presents precisament a la inauguració. Yo me centro mucho en la mirada, en los ojos, en las expresiones. Y creo que todas mis amigas, cuando las he pintado, siempre han dicho, Isa, los ojos son una cosa muy, muy chulas, ¿no? Y sobre todo exponer la sensualidad, ¿no? Y destacar las partes chulas de la mujer, que no tienen que ser bonitas, no tienen que ser espectaculares, pero es al final destacarlas, ¿no? Aquesta nana té una forma de fer com naïf, com, m'entens? No és caricatura, però ho va fer molt ben fet. Ve molt en la línia del que reivindiquem des de la igualtat i des del feminisme, que ve a ser crear aquest referent, aquestes dones, perquè la canalla doncs, també aprengui les figures de les dones influents i poderoses, i també que les dones quotidianes també poden ser poderoses i poden ser referents per a d'altres que venen darrere.